Exposició Montserrat Abelló, malgrat tot, poeta. La Biblioteca de Catalunya commemora, amb aquesta exposició, el centenari del naixement de Montserrat Abelló, que moria el 9 de setembre de 2014, als 96 anys, a Barcelona. La vida professional i familiar i el fet de ser dona no van facilitar el desenvolupament de la vocació literària d'Abelló i no seria fins al 1963 que es publicà el seu primer poemari. La Montserrat Abelló poeta no s'entén plenament sense la seva vessant de divulgadora de la poesia, en especial de la poesia en femení. L'exposició s'articula al voltant dels eixos següents. Inicis, l'exili. Cimera poètica. Dones, poetes i anglosaxones. Traduccions d'anada i tornada. Obligacions i devocions. I feminisme i compromís. L'exposició es podrà visitar fins al 14 d'abril de 2018 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.